dia! Magda, vine cap aquí, que surtis tu. Encetem avui... Hola, bon dia! Encetem avui una nova caminada. Veieu aquí darrere aquest sender? Aquest sender... Li direm la caminada del tir amunt, avui. No per res, però serà molt interessant. No us perdeu aquest capítol d'avui perquè hi ha moltes coses a veure i sorpreses. Anem! Com veieu, aquí és una zona perdedissa, que en diuen, perquè sembla que hi hagi 1000 camins. I nosaltres anem seguint arbres que tenen aquest punt verd. Però a vegades el punt verd està aquí o està aquí i no el veus. Llavors els has d'anar buscant en totes direccions. Anem seguint aquest punt, has de trobar la GR92, que és com l'autopista de les autopistes, que deu estar més amunt. De moment, això són com escales. Ja haurem pujat l'equivalent a la Sagrada Família, És un camí perdedís. Ara mateix estem perduts. No sabem si seguir per aquí o per allà. Ara la Magda va investigar perquè hem perdut els punts verds. No trobem ara el lloc. Em sembla que estem donant fa una estona una volta circular. Jo crec que per aquí ja hi hem passat. Intentarem sortir d'aquesta, però sempre un component d'aventura a les excursions està bé. Perdut del tot no estem perquè sabem que hem d'anar cap avall per tornar i cap amunt per seguir a no se sap a on. Deixa'm respirar perquè vaya pujada, Al final hem trobat la ruta. Aquesta és la GR92, l'autopista que va des d'Europa fins a Àfrica, passant per tota la costa catalana. Aquí trobem una espècie que se'n diu vulgarment pipa, però en llatí és Pipus pipea. Aquesta, és molt llenyós, és com un bolet molt llenyós i dur. Això no és comestible. A dintre té com un os. A dins. Deixem-lo tranquil. Seguim cap a Castellruf. Aquesta explicació va adreçada sobretot als nens. No podem estar gaire perquè sortirem mal parats d'aquí. Mira on enfoco, d'aquí on enfoco, que està sortint i entrant constantment vespes. Allà, en aquell forat, allà hi ha un vesper. Les vespes protegeixen molt els seus nius i mosseguen, que nosaltres en diem que piquen, però en realitat mosseguen les vespes. Les que piquen són les abelles, que són normalment més pacífiques i... Ostres, ara ha vingut una directa cap a mi,
Anem a Eulàlia, que aquí rebarem. Deu ser molt gran perquè estan constantment entrant i sortint a vespes. Deu ser diversos centenars de vespes deuen haver-hi aquí. Bé, hem arribat al dolmen de Castellruf. Això era un monument funerari íber que fa 1,60 m per 1,50 m. Aquí probablement hi estaria enterrat una persona important i s'han trobat restes humanes. Els íbers, els més alts, els adults més alts feien 1,65 m. Aquí probablement era una persona que faria 1,60 m, alguna persona rellevant. De la paleontologia hi ha la paleopatologia, que és una subbranca de la paleontologia, que es dedica a saber de quines afeccions han mort a les restes humanes que es troben antigues. I curiosament, en tots aquests poblats ibèrics, resulta que han mort d'afeccions infeccioses més que d'accidents, com es podria pensar. És curiós això, i no deixa de sorprendre. Aquí estem a 430 metres d'alçada, al peu de lo que és el Castellruf, on hi ha un poblat ibèric i a més hi havia el castell de Castellruf de l'edat mitja inferior, estem parlant del segle XI. Ara el visitarem i mentrestant caminarem. I un traguet de vi sempre fa bon camí. Aquí, si vas acostant-te, veuràs que sembla que hi ha un pou, no sé si podreu apreciar al fons, a veure que no em caigui el pal, aquí baix. Ara, exacte. Això era una sitja per aigua. Aquí guardaven els íbers l'aigua. I d'aquí anaven traient, la feien recollir aquí i sempre tenien aigua, el qual no vol dir que no es gastés també, però tenien unes reserves d'aigua perquè aquí dalt no hi ha fonts, els fonts estan a baix i aquí tenien una sitja d'aigua. Anem a seguir, ara ja estem en ple poblat íber del segle V al II abans de Crist. La seva plenitud la té del segle III abans de Crist. És una dels molts poblats ibers que hi ha per aquesta zona. Molt important. Aquí davant tenim una pedra que no li donem importància. D'això se'n deia pedra de defensa. Quan pujaven els enemics per aquí, aquestes pedres posades estratègicament servien per deixar-les anar avall i enganxar tothom el que pujava. Pedra de defensa. Segle III abans de Crist. Aquella gent hi tocava. Ara veiem tota la carena que fa la GR 92 fins allà al fons, que hi ha la torre de guaita dels Nou Pins a sobre de Tiana. Si tirem més a la dreta, ja veiem l'altra torre de guaita. Allò és la Conreria, la urbanització que hi ha a la part nord de la Conreria,
I al final, entre unes torres molt altes d'alta tensió, hi ha la torre de guaita, diguéssim, de la Vallençana. Ara estem situats. Aquí hi ha uns boscos impressionants, que mai es calés foc aquí. Avui fa una mica de calor, però molta humitat. No és el dia més propici, però mai se sap. I tindríem que córrer, I aquí, aquestes pedres són la base de lo que era abans el Castell Ruf. Queden vestigis entre la malesa. Es diu que tot això està fet expressament de no netejar aquesta brolla perquè d'alguna manera preserva les pedres que algun dia hi haurà pressupost per reconstruir-ho i no estaran perdudes. Si això estigués net, probablement aquestes pedres es anirien perdent, es anirien tirant avall i es perdria un patrimoni històric. Manera, no hi ha calés, fullaraca per tot arreu i tot tapat. Mireu com està la part de la muralla tapada completament de la fullaraca, esperant que algun dia tot això es netegi. I ara estic dintre, diguéssim, d'algun tipus d'estança. Però és irreconeixible ara mateix això. Bueno, esperem millors temps. Un altre exemple de l'estat penós, més que ruïnós, que estan els murs d'aquesta construcció ibera, que és la base del castell de Castellruf, com una mica tombades per la pressió de les arrels i els temps i els anys. Això són argiles, que quan cau l'aigua piques sobre la part de quars a sobre i fa com unes torretes. I a sota hi ha l'argila que es va desfent amb diferents formacions granítiques que al final fan el que se'n denomina el sauló, que és aquesta espècie de sorra que després arribarà al mar i ens donarà origen a les platges. I ve tot d'aquí. Bueno, estic una miqueta suat perquè al final hem fet 12 km 700 fins aquí, encara ens queden uns 2 o 3 per arribar al cotxe i hem arribat a la font de la Mercè. És a dir, que al final ens hem orientat, hem sortit d'aquest caos que estàvem donant voltes i voltes sobre més o menys la mateixa zona i al final hem trobat la drecera bona perquè per aquí no hi ha ningú a qui preguntar. És molt solitari, de fet això és com Verge, tota aquesta part. No és com la part de la Conreria. Menys mal, tranquil·litat d'esperit i física. Les cunyades.